Nosaltres, en A Punt Directe, ens agrada mostrar-vos curiositats perquè tenim pobles realment meravellosos. És el cas de Bocairent. La nostra companya Berta ha anat a este poble, a Bocairent, i ha descobert, per exemple, una curiositat del seu nucli urbà. I és que hi ha moltes cases al barri medieval que estan interconnectades. Aneu a descobrir els secrets de Bocairent en el següent reportatge. El barri medieval de Bocairent, declarat Patrimoni Històric Artístic Nacional en l'any 1975, és un dels nuclis antics més bonics de la nostra terra. Avui anem a descobrir-lo. Rubén, tu seràs l'encarregat de fer-nos esta ruta, no?, pel barri medieval de Bocairent. Jo mateixa. La primera parada de la nostra visita a Bocairent, imprescindible, és la plaça de l'Ajuntament. Així podeu veure aquestes cases que tenim així, cases de fins a 8 altures. Així en Bocairent es deia que antigament els burros traien el cap per la finestra. No era estrany nosaltres estar així i voler, potser un burret assomada a la quarta o la quinta planta d'ací de la casa. Un altre dels punts emblemàtics d'ací d'esta plaça és el famós arc d'entrada, que no és una altra cosa que un famós aqüeducte del segle XVI per a fer arribar l'aigua des de la Serra Mariola així al poble. La següent parada imprescindible així en Bocairent és l'església. L'església de l'Assumpció és una església de principis del segle XVI, però així no sempre hem tingut l'església. Així, antigament, des del segle X, tenim un castell d'època islàmica, que seria l'origen del poble. L'origen de Bocairent sorgeix a partir del castell. Podràs veure que estic portant-te per carreronets molt estrets, i això no és casualitat. Per què hi ha tants carreronets? Mira, però això està pensat per motius defensius. Tu imagina't que en l'edat mitja venia un exèrcit a invadir Bocairent, anava buscant el castell, i el més fàcil és que si no s'ho conegueren que es pergueren, que no saberen per a on anar. És el mateix que el passaria a tu si jo ara me'n vaig corrent, que segurament el quedaries així perduda en el nucli antic. La veritat que és molt laberíntic, cert? Sí. Rubén, em crida l'atenció que apenes veiem gent per el nucli històric. Sí que viu gent així en el nucli històric. Sí que és cert que igual en els anys 50, quan es produeix l'auge de la indústria textil, el poble comença a créixer cap a la part nova i moltes cases a poc van anar quedant-se buides, però ara jo veig que en els últims anys s'està produint un moviment de romanticisme i moltíssima gent, sobretot gent jove, està tornant cap a aquesta part del poble, el que serien els orígens del poble. És únics en Espanya. És que així es respira al passejar, respira molta història. Moltes costetes. Bueno, era així, sí, claro. Si no tinguera costetes no seria Bocairent. Convidem a la gent que vinga i que visite Bocairent, que és preciós. Que la convide? Pues si es convida soles. Mira, Berta, ara mateix estem en unes ruïnes d'unes cases d'entre el segle XVI i XIX. I aquesta cova que vegem així, que està excavada en la roca, vegem que hi ha unes marques en terra, així és perquè hi hauria un teler. Bocairent és el poble de les mantes. Estem ara mateix en el millor punt per a entendre quina és la fisionomia de Bocairent. Així podem veure com les cases s'han construït segle rere segle sobre la roca. Vegem així aquesta planta baixa que són coves, serien segurament les quadres de les cases, i just dalt podem veure que tenim una altra casa. Podem veure que sobre la roca podem veure que hi ha 4 o 5 altures de casa. Això sí, no se'n podeu anar de Bocairent sense tastar l'Herbero, la Pericana i pegar una volteta per la Serra Mariola. Comencem per l'Herbero. Anem. Jo no sé a vosaltres, però a mi m'agraden moltíssim estos reportatges en els que descobrim curiositats dels nostres pobles. Ens han dit que no ens perdem l'Herbero i la